Les mirades al PP apunten a aquest home, Alberto Núñez Feijóo. Tothom dona per fet que optarà a presidir el partit, tot i que no ho ha anunciat oficialment. Avui el Parlament gallec ha defensat el seu partit davant la sentència de Gürtel, però no ha volgut pronunciar-se sobre el seu futur. Les proposo que no insistan. Al PP li agradaria arribar al Congrés Extraordinari del partit del mes de juliol amb un sol candidat de consens. A les travesses també la secretària general del PP, Maria Dolores de Cospedal, no ha aclarit avui si optarà a la carrera per dirigir el PP. Diu que és una decisió personal que comunicarà quan sigui el moment. També l'exvicepresidenta Soraya Sáenz de Santamaría és un nom en què s'especula, segons diverses fonts, s'ho estaria pensant. Aquí a les Illes, el líder dels populars veu la renúncia de Rajoy com una oportunitat per obrir un nou temps a la formació. Jo crec que mos du a tenir també molta il·lusió per investir en aquestes eleccions autonòmiques i municipals amb moltes de garanties. I en el dia d'ahir, en ple impacte per l'anunci de la dimissió de Rajoy, el PP rebé un oferiment, el de l'expresident José María Aznar. Y me parece absolutamente necesario e indispensable la reconstrucción de un centro derecha nacional. Desde mi posición actual, contribuiría con mucho gusto para que los españoles pudiesen tener esa mayor garantía de estabilidad y de seguridad en el futuro. Rajoy ha contestat avui a Aznar: no s'ha de reconstruir el centre dreta, sinó fer feina amb intensitat. Insisteix en un missatge, també de manera velada, al seu predecessor: ell no s'immiscirà en la renovació de la formació.